Molt bé, doncs continuem en aquesta jornada de transició energètica a l'empresa, camí cap a les comunitats energètiques industrials. Ja hem tingut una primera part on hem pogut veure temes regulatoris i casos també d'instal·ladores, d'enginyeries que ja estan treballant amb el desenvolupament, el desplegament de les energies renovables. Però també volíem incorporar una segona part on potenciés la part de finançament, on des d'Alicant la Mariona ens compartirà tots aquells ajuts i totes aquelles eines, recursos que podem utilitzar i sobretot per anar fent un seguiment, que no se'ns faci res a l'hora de buscar ajuts en temes de transició energètica. I sobretot l'hem volgut enfocar amb una mirada de perspectiva energètica. Uf. Disculpeu, Val. no acaba d'arribar. Hi ha hagut un problema? Em sentiu? Ara sí, hi ha Correcte? hagut un problema que no se't sentia. Ara bé. Val. Sí, ara sí. Val, està gravant, tot correcte. Disculpeu, problemes tècnics que sempre acostumen a haver-hi. I per on anava? Aquesta segona part també li volíem donar un toc, una mirada més global de l'energia. Per això també hem convidat a en Roberto Burgos perquè ens pugui donar una mirada no només d'energia renovable, sinó tenir en compte molts altres aspectes dins del subministrament energètic i l'eficiència energètica. Bones pràctiques, sobretot amb una mirada sempre de cooperació, de treball entre empreses per aprofitar les necessitats de cadascuna. Així doncs, passem. Donem veu a Mariona Coll d'Alicaen perquè ens pugui fer aquesta presentació i ens pugui exposar de manera clara doncs, els ajuts que podem recórrer. Moltes gràcies, Mariona. Endavant. Bon dia, crec que ja es veu la presentació. En primer lloc, doncs, moltes gràcies a l'Ajuntament. Ens fa il·lusió veure com a Catalunya doncs, es va movent el tren aquest de la transició energètica i jo que treballo en àmbit industrial, doncs, mica en mica també vaig veient que l'àmbit municipal doncs, s'està posant les piles i és d'agrair perquè com ja s'ha dit molt, aquí es tracta d'empoderar-nos tots i això ho hem de tirar endavant i hem d'arrossegar-ho entre tots, no? El tema que jo tractaré és un tema que ens ocupa molt de temps ara, actualment, a l'Institut Català d'Energia. No sé si el coneixeu, però el que és un organisme doncs, de promoció i foment de les energies renovables, de l'eficiència energètica. Actualment doncs, dediquem molt de temps a la gestió d'uns fons que ens ha estat doncs, dedicant l'IDAE, l'Institut de Desenvolupament l'estatal, diguéssim, l'homòleg nostre estatal. L'IDAE doncs, té uns fons de la Unió Europea i els ha estat doncs, repartint darrerament per comunitats autònomes. Aleshores, això és el que ens està donant molta feina, gestionar aquests ajuts. I bueno, a nosaltres ens agrada molt, evidentment, doncs, poder disposar-ne i poder repartir-los com més millor. El marc que tenim no ajuda gaire amb aquesta crisi, però com a mínim ajudes n'hi ha. I esperem doncs, poder impulsar el màxim de projectes perquè aquests són uns fons, el Fons Nacional d'Eficiència Energètica i el Fons FEDER, que com sabeu, doncs, si no els esgotem aquí, doncs, se n'en tornaran. No? Bé, començaré explicant, donant quatre notes sobre una convocatòria que no és la que gestiono jo, que és la d'energies renovables. Però li dono prioritat perquè s'ha de sol·licitar abans del 30 de novembre i ho tenim aquí mateix. Segurament bueno, doncs, és molt difícil que es pugui potser presentar ara pel dilluns, però encara hi ha temps i bé, i sí que us volia emmarcar una mica el que entra i el que no entra perquè ho tingueu present.
entren ajudes a la inversió en instal·lacions de producció d'energia tèrmica amb fonts renovables i de producció de biometà. I aquí s'ha destinat dels 10 milions, doncs 8,1. I també entren al que és la producció d'energia elèctrica amb fonts renovables, fotovoltaica i eòlica, bàsicament. Aquests són els fons més preciats. Us haig de dir que es tracta d'un règim de concurrència competitiva. Per tant, ara es reuneixen a partir del 30 de novembre totes les sol·licituds i a partir d'aquí es valoren amb uns criteris de valoració que ara veurem. El que és important és dir-vos que això no ho gestionem nosaltres, ho gestiona 100% l'IDAE, però sí que hi ha hagut una part consultiva abans de publicar la convocatòria a Catalunya. IDAE, en aquest cas, ha decidit anar publicant les convocatòries comunitat autònoma per comunitat autònoma i en aquesta part consultiva sí que l'Institut Català d'Energia va apostar per les grans instal·lacions. L'Institut ha fet altres ajuts amb fons propis més per residencial i aquesta vegada doncs, ha apostat més per l'àmbit industrial i del gran terciari. Teniu aquí els terminis. L'execució, o sigui, la valoració s'ha de fer en aquests 6 o 7 mesos fins al 30 de juny i la justificació doncs, abans del 30 de setembre de 2023. Si un cop sí tingueu atorgat això, doncs teniu temps per executar. En les renovables tèrmiques, hem comentat que hi ha dues línies. Comentar-vos doncs, que teniu totes aquestes renovables i pel límit de potència doncs, ja veieu que amb la solar tèrmica, per exemple, doncs, ens anem a potències entre 50 i 100 i per una altra part amb majors de 100. No entra en concentració. Val a dir que totes aquestes tecnologies, si són aplicades a la indústria, també són acollibles als altres ajuts que explicaré d'eficiència energètica. Per tant, si som aquestes, no cal que aneu amb tanta pressa, podeu presentar-ho a l'altre. L'altre tampoc és que hi hagi molt de temps, acaba a final d'any el termini de sol·licitud. Però en aquestes, en les de renovables elèctriques, sí que ja s'ha de presentar el 30 de novembre, com molt tard. I bueno, per les límits de potència també veieu doncs, el que us deia. Estem apostant per indústria i gran terciari. Us he comentat, és concurrència competitiva i aquí teniu molt esquemàticament els criteris de valoració, però que veieu que hi ha criteris econòmics de viabilitat administrativa i externalitats positives. Bé, ara ja passo a parlar del programa d'ajuts que gestionem des de l'ICAEN, al 100%. Jo en soc la responsable. Tenim dels 300 milions que, del Fons Nacional d'Eficiència Energètica que tenia IDAE per Espanya, doncs en el reparto ens vam tocar 49 milions i pico. D'aquests, la dotació per aquests ajuts són els 48 milions que veieu en pantalla. I aquí us dic uns tres diferencials en el sentit de que IDAE va publicar les bases el mes de juliol del 2019. Nosaltres vam tenir un temps, a l'abril. Nosaltres vam publicar al desembre, a principis de desembre, la nostra convocatòria. La nostra convocatòria és diferent en les convocatòries de les altres comunitats autònomes només per aquests trets, que seria que hem posat un límit mínim d'inversió elegible en les dues tipologies que existeixen, 75.000 per tipologia 1, després les veiem 30.000 per la tipologia 2. Això pot ser un fre per les pimes, ho tenim present, però hem de dir que són uns ajuts que costen de presentar, costen de justificar i no volem que després hi hagin frustracions en el sentit de que ha costat més el farciment que el gall, no? Sí que vam posar també un màxim d'ajut molt gran en una mateixa ubicació de 9 milions d'euros. Això ho hem fet perquè sabem que hi ha més fons, o sigui, els fons que es van repartir, altres comunitats autònomes no han ni publicat la convocatòria i IDAE ens va comentar
aquests fons que tenim sobrants us els podem dedicar a vosaltres. Per tant, vam voler incloure projectes que fossin molt grossos amb ànim de que sabem que resten milions. Ara estem en un 85% de reserva de la dotació total. Resten 6 milions i mig d'euros, però que sabem que aquests, abans d'acabar l'any, si hi ha necessitat, IDAE ens donarà nova dotació. Val? O sigui que ens presentem en una situació una mica diferent a la que normalment hi ha amb els ajuts. Vull dir, aquí hi ha fons i ara és qüestió doncs, de que nosaltres fem la feina de difondre i de que entrin al màxim de projectes i per això agraïm doncs, que ens donin espais com el d'avui. Que sapigueu que aquest fons nacional doncs, hi aportem tots a través de les comercialitzadores. Les comercialitzadores han de fer accions d'eficiència energètica en projectes propis o, si no, transvasar doncs, aquests diners al fons i que persegueix els objectius de reducció de consum d'energia final que fixa la directiva 2012-27, la 27. Bé, què és el que entra? Pues entra tota actuació amb una reducció de les emissions de CO2 i, és important, no és O, del consum d'energia final mitjançant la millora d'eficiència energètica. Per tant, per saber si qualsevol actuació està reduint el consum d'energia final, el que fem és comparar el consum específic per unitat de producció abans i després de l'actuació. L'energia final subministrada a la indústria és, per diferenciar-la del que s'entén moltes vegades en contraposició a la primària, és l'energia que el procés i que la indústria consumeix. Per això, la fotovoltaica o l'eòlica queden fora d'aquests ajuts, perquè no estem instal·lant fotovoltaica, no estem reduint el consum que té el nostre procés, únicament estem canviant de font. Evidentment, la factura es veu disminuïda, però no és el tema aquí. Qualsevol planta industrial, de tots els CNAEs que hi ha, aquí només queda exclòs el número 12, que és la producció de tabac, i després afegir que ja no és només indústria, sinó que IDAE ha volgut, en les seves bases, va voler incloure els CNAEs aquests del 35 al 39, que corresponen a tractadors de residus, tractadors d'afluents líquids, aquest tipus d'activitat. La nostra experiència és que costa de que plantes municipals entrin aquí, bàsicament perquè l'entitat propietària i que farà la inversió doncs, no té aquest CNAE. Llavors, doncs, aquí ens veiem que ens tallen les ales. I també ho pot presentar a la sol·licitud les empreses de servei energètic com a sol·licitant, però que sempre hi haurà un contracte amb la planta industrial la qual ell trasbassarà l'import de l'ajut. Aquí sí que hi ha molta flexibilitat en com i de quina manera es traspassarà aquest import d'ajut, perquè es pot fer fins i tot amb espècies, és a dir, a compensació del manteniment o amb nous projectes futurs. Hi ha d'haver-hi aquest traspàs, això sí, i després també és veritat que el que talla les ales aquí és que no són elegibles per import, el que són les empreses que són proveïdores d'una tecnologia i volen finançar-la i invertir en elles d'entrada, en el sentit de que, clar, no comptaran per la justificació amb factures que puguin imputar, o sigui, són factures que són del seu nom, de la mateixa empresa que està fent la inversió i, per tant, no poden entrar. Bé, la tipologia I1, que és la millora de processos industrials, aquesta és la que s'emporta al 95% dels expedients que hem vist fins ara, perquè són doncs, el clàssic substitució d'una màquina per una altra màquina més eficient. Després veurem que hi ha altres coses que val la pena pensar-hi perquè no és aquest clàssic i també entren. Hi ha un marc important aquí, uns números que s'han de fer, que és que hem de complir amb què
a l'inversió no serà més de 1,2 euros per quilowatt-hora d'estalvi anual. Això és per descartar tota aquella inversió que realment estigui motivada per molts altres temes i que l'eficiència energètica sigui una excusa. Si no, si són projectes d'eficiència energètica o en qualsevol cas que es redueixi el consum específic, penseu que aquest màxim està molt lluny de la majoria dels projectes i l'IVA no és elegible. En contraposició, doncs, què és la tipologia 2? Doncs són sistemes de gestió energètica. L'altre 5% doncs, són expedients que bàsicament estan demanant ajut per implantar un sistema de gestió energètica. Quin és l'avantatge de presentar-ho en aquesta línia quan es tracta de que estem posant uns sensors, amb un control, una monitorització, encara que no estiguem implantant tot un sistema de gestió a tot el procés? Doncs que aquí, no sé si recordeu, que el mínim d'inversió elegible són 30.000 euros i no 75.000. S'ha de dir que s'han de separar, si una mateixa indústria presenta alguna cosa de la tipologia 1 i de la tipologia 2, això són dos expedients diferents, però que sí que es poden, en un sol expedient, ajuntar diferents actuacions de la mateixa tipologia. O sigui, diferents actuacions que, sumant la seva inversió elegible, arriba a 75.000, doncs es poden presentar sempre i quan tingueu clar que totes les actuacions es faran, perquè si al final només es fa una part i no s'arriba a aquests 75.000, doncs no podrem donar l'ajut. També hi ha altres estratègies, diguéssim, o que ens porten a ajuntar en un sol expedient diferents actuacions de la tipologia 1, que seria el poder complir amb aquest rati que us he comentat. Aquest rati es calcula sumant totes les inversions elegibles. Aleshores, a vegades doncs, podem fer elegible algo que no era elegible gràcies a que compensa amb una altra actuació. Bé, important, caràcter incentivador, tant els de renovables com aquests, sempre caràcter incentivador. No es pot iniciar els treballs ni una comanda en ferm abans de registrar la nostra sol·licitud. Sí que són elegibles estudis previs de viabilitat, això és elegible, però mai a l'inici d'un projecte. Bé, com a costos elegibles, per contraposar-los a no elegibles, doncs ja veieu que tenim diversos costos de legalització, costos d'estudis preparatoris, com he comentat, el cost de l'informe de l'auditor per complementar el compte justificatiu. Això és un cost que és en la justificació i que és important, però aquest sí que entra com a cost elegible. Hi ha un altre cost per fer la justificació que també és obligatori, que és l'informe d'una OCA. Aquest no l'hem pogut entrar com a cost elegible. I costos no elegibles, ja hem comentat, l'IVA, l'auditoria energètica prèvia, si és una gran empresa, perquè hi ha obligació de fer-la, el personal propi, el funcionament, despeses generals i costos d'obra civil que superin el 20% de la inversió elegible. Després parlarem d'aquesta última part, aquest últim concepte, no sé com vaig dir de temps. Dos minuts. Això seria la manera de calcular l'import d'ajut. Hi ha dues vies i s'haurà d'agafar la que l'import sigui menor. Una via és agafo la inversió bruta, extrec els costos no elegibles, aquí obtinc la inversió elegible i d'aquest faig un 30%. Aquesta és la via que generalment acota més, la més limitant. Però també hi ha una altra que seria doncs, quan tinc la inversió elegible, aquí si hi ha una inversió de referència, inversió de referència vol dir que si jo substitueixo una màquina, l'ajut va sobre el sobreesforç que faig, o sigui, sobre la diferència entre la màquina de referència, la convencional, i la màquina més eficient que vull posar. Val? Això, aquesta diferència, és el cost subvencionable. I sobre el cost subvencionable, depenent de la mida de l'empresa, doncs aplicarà aquests percentatges. Per tant, doncs aquí es comparen les dues i s'agafa la menor.
Evidentment, també hi ha un altre màxim, que és el de 9 milions, però crec que no és el cas de... Bé, terminis, doncs, ja us he comentat, s'acaba el termini 31 de desembre de 2020. Si us plau, qualsevol cosa que tingueu, presenteu-la. Sé que a vegades els proveïdors són una mica lents a presentar les ofertes. Penseu que heu de presentar per tot el que superi els 15.000 euros, doncs heu de presentar dues ofertes alternatives més, l'oferta de referència. Si teniu clar que voleu fer l'actuació i us falta alguna cosa d'aquestes, igualment presenteu-ho, perquè nosaltres tenim 6 mesos per donar-vos resposta. Estem esgotant quasi el termini actualment perquè hi ha molta massa de sol·licituds. Quan ho presenteu vosaltres, les del desembre, crec que no esgotarem aquests 6 mesos, però potser sí que no mirem l'expedient fins al cap de 3 mesos. Aleshores, podeu anar complementant aquesta sol·licitud d'abans del 31 de desembre amb aquestes ofertes o qualsevol cosa que hagi quedat pendent. Val. Ja he comentat això d'agrupar per complir també amb el rati i ara no us maregeu amb aquestes, simplement dir-vos doncs, que els imports, o sigui, les dues dades més importants en una sol·licitud seria el pressupost de despesa, és a dir, la inversió bruta que vull fer i que estigui tot pressupostat. Si vull incloure costos de viabilitat, dels estudis de viabilitat, clar, tot això ha d'estar pressupostat a l'informe de l'auditor de comptes també, val? I l'altra dada és, evidentment, l'import a sol·licitar. Penseu que si heu de fer alguna estimació, feu-la a l'alça, perquè mai us podrem atorgar un import superior al que hagueu sol·licitat. Sempre serà igual o inferior. Val? I aquí no entro perquè no tinc temps en com es calcula el rati, però bàsicament és arribar a la inversió elegible. Això sí que us faig un apunt, de que els costos elegibles s'hi ha d'aplicar un increment de capacitat, l'increment de capacitat, que és un factor reductor. Si vosaltres esteu substituint una maquinària per una nova de major capacitat perquè voleu aprofitar doncs, per fer més producció, o això és molt típic en equips de processos d'auxiliars, doncs aquest factor serà la capacitat actual dividit per la capacitat prevista. Val? Això és un factor reductor i l'hem de tenir molt en compte per tenir la inversió elegible. I a partir d'aquí doncs ja calcular lo de més. Només faig un parell d'exemples perquè quedi clar això que he comentat. Aquí tenim doncs, un projecte que està canviant de tecnologia, o sigui, una rama tèxtil que l'està passant d'oli tèrmic a gas directe. Llavors tenim una inversió, la inversió bruta, que serien aquests 275.000. La inversió de referència serien 100.000, o sigui, la RAM convencional de gas directe serien 100.000. Per tant, el cost subvencionable són 175.000, la diferència. Val? A l'estalvi calculo, aquí també és veritat que els números costen de fer a vegades a l'estalvi, ens hem de fiar doncs, del que el proveïdor ens digui, però s'han de donar dades justificades, o sigui, no podem dir ai, s'estalviarà un 30%. Sobretot la dificultat està en la tipologia 2, que clar, estem posant uns sensors, un control, una regulació, però simplement això no dona un estalvi, o sigui, hem d'explicar que les regulacions donarà un estalvi, com i per què. Val. Bueno, doncs al final, ja es dic, el rati queda molt lluny d'aquest màxim de 14.379. Estem a 5.500. No hi ha problema. Fem el càlcul de l'ajut per les dues vies i la via més limitant pues, és aquesta del 30%, com que és una gran empresa, és un 30% del cost elegible, 52.500. I vaig amb un altre cas en què sí que hi ha un increment de capacitat. La inversió total són 300.000 i després doncs, hem d'aplicar el factor de capacitat. O sigui, és una màquina de producció que té una capacitat un 20% superior a la que tenim actualment. Val? Doncs calculem
i el factor de capacitat serà doncs, de 1 que teníem ara de capacitat, passem a 1,2. Val, doncs apliquem aquest factor sobre els 300.000 i ens quedem amb 250.000. Però, a més, després, per tenir el cost subvencionable, li haurem de restar la inversió de referència, que són 150.000. Per tant, ja cost subvencionable 100.000. Val, doncs aquest és un cas que hem volgut mostrar-lo com que no seria elegible perquè està superant els 14.379, que és el rati màxim. Però vaja, ja dic que generalment no passa mai. I sí que també us vull mostrar que es calcula el període de retorn. No podem presentar un projecte d'alguna maquinària nova en la que el període de retorn energètic sigui superior a la vida útil d'aquella màquina. Crec que cau pel seu propi pes, però bueno, està bé comentar-ho. Bueno, sempre hi ha uns beneficis afegits i per això és per la qual cosa s'estan realitzant aquests projectes, no? I aquí ja us obro una mica el tema de què he comentat. Per exemple, aquí hi ha una reducció de mermes del 5%. Val? Això és important perquè en l'estalvi energètic no sé si s'ha tingut en compte, però si ho haguéssim tingut en compte, potser no hauríem superat aquest màxim, que és que jo puc comptar aquestes mermes tenen un cost energètic. Si jo compto aquest cost energètic com a energia que estalvio, doncs aleshores estic augmentant el denominador, no? Perquè tenim a numerador la inversió elegible, a denominador tenim l'estalvi d'energia amb TEPs, i això ho faria elegible. També vull comentar això perquè altres projectes el que estan plantejant és una reducció del consum específic a base d'ampliar un coll d'ampolla. Si en el vostre procés teniu un coll d'ampolla, que el que fa és que les màquines d'abans o les màquines de després no treballin amb tot el seu rendiment perquè no hi ha càrrega màxima, això seria un altre motiu de reducció del consum específic i es podria plantejar doncs, simplement aquesta ampliació del coll d'ampolla comprant una màquina més grossa o bé complementant la que ja tenim amb una altra màquina. I l'altra màquina potser no és una virgueria l'últim crit en eficiència energètica, però sí que fent números veiem que hi ha una reducció del consum específic. Bueno, simplement que penseu que hi ha moltes coses que fins ara no havíem tingut en compte com a eficiència energètica i vist d'aquesta manera sí que és eficiència energètica i es poden presentar en aquests ajuts. Moltes gràcies, Mariona. Amb la Mariona havíem comentat de fer preguntes ara, però com que el xat no n'hi ha hagut, perquè després haurà de marxar, però amb la presentació que ens has fet, Mariona, i tota la base que ens has pogut compartir, ja tenim bastanta informació per anar assentant i a la que comencin a generar dubtes, doncs ja tenim el contacte de l'ICAEN i de la Mariona per començar a intentar anar a buscar aquests ajuts tan necessaris. Moltes gràcies, Mariona. Sí, sí. Jo us convido a que m'escriviu. No us he... Bueno, el meu correu és simplement mariona.coll@gencat.cat i qualsevol consulta que tingueu doncs me la podeu dirigir directament. Moltes gràcies.